L'elecció del nou papa, evidentment, la valoro positivament, com ell actua, com es presenta, la simplicitat que vol donar a la seva manera de ser. Crec que són innovadores i, per tant, crec que portarà una renovació important a l'Església. L'Església, dins d'una societat plural com és la nostra, doncs hi té un paper, però és un paper que ha d'exercir com una entitat més dintre d'una societat democràtica. Els pastors de l'Església han d'estar molt al mig de la gent, ha fet servir una expressió molt gràfica, dir el pastor ha de fer pudor d'ovella. Espero, i tinc indicis per veure que almenys en alguns àmbits és així, anirem a petar, per dir-ho així, amb una consciència més solidària. El que l'administració no pot fer en aquest moment, doncs, perquè no té mitjans, doncs la societat civil en altres èpoques ho ha fet i jo diria que ara comença a fer-ho. És veritat que l'Església va començar atenent totes aquestes necessitats perquè la societat no ho feia. Ho va fer perquè un dels valors que té l'Església és la dignitat de la persona. Però diria és un tema que no se'n pot parlar en passat, perquè encara ara, tant aquí com no cal dir en zones de marginació i de pobresa, també de Catalunya, com en moltes zones del món, encara és l'Església la que atén situacions de marginació, situacions de discapacitat, la que té dispensaris i hospitals, i continua sent l'Església la que hi treballa. I a nivell de Catalunya o a nivell d'estat espanyol, si l'Església deixés d'avui per demà de fer totes aquestes tasques que fa, crearia un gran problema a l'administració. A nivell de societat potser hi ha qui s'ho mira encara com des de la pena, però jo crec que no és la mirada que s'ha de fer, sinó que s'ha de fer una mirada des de la igualtat, des de la dignitat de la persona i pels creients des de veure-hi també un fill o una filla de Déu, perquè de vegades potser no s'és massa conscient de com certes actituds, certes maneres de fer poden fer bé o poden fer mal en aquests col·lectius sensibles. Per tant, jo diria que la societat cada vegada està més atenta a aquests col·lectius i s'ha d'interrogar sobre les seves obligacions envers els drets que tenen aquests col·lectius més sensibles. Doncs m'agradaria repetir un tallat amb vosaltres dos, el càmera i tu com a periodista, en aquest cas com a responsable de comunicació de la Fundació Mas Albornoz.